4 minuts de 6:15 de la tarda. Demà Pep Guardiola signarà la renovació del seu contracte com a entrenador del Barça. El dia que es va saber que Guardiola seguiria un any més, molta gent va respirar tranquil·la. Guardiola s'ha convertit... Deia que Guardiola s'ha convertit en una referència, s'ha convertit en un mite per la seva elegància, pels seus èxits esportius. És com una mena de model pels catalans. Sí. I avui, arrel d'aquest fet, de que Guardiola continuï un any més al Barça i, per tant, continuï a prop nostre un any més, ens volem preguntar si Guardiola és el català perfecte. Sí, i si no és ell, qui és el català perfecte? Si és que existeix, perquè també podria ser que no existís. Per això tenim una taula formada per tres homes imperfectes, està clar, que són el Pere Mas, el Adrià Riba i el José Corbacho, i una taula de dones que avui es lliuraran de saber quina és la dona perfecta, per tant no us qualificaré, que són la Carolina Ferrer, la Sílvia Soler i la Imma Sus. Però sí que ens interessarà saber la vostra opinió sobre l'home perfecte. Comencem per Guardiola. Va. Guardiola reuneix totes les característiques d'un home perfecte? No, perquè no coneixem a Pep Guardiola. No el coneixem. Quina és l'última entrevista que ens ha donat aquest home? Cap. Ens l'inventem. És que el misteri afavoreix molt, eh? El misteri afavoreix molt. Però Pep Guardiola, què ha fet? Només dirigeix un equip de futbol. Però va tot el dia amb aquesta cara de tris i d'afectat, que dius, ai, renova un any més, i sembla que li hagin arrencat un queixal. No estic d'acord. Sílvia, jo estic d'acord amb que no el coneixem gaire. Trobo que el misteri, saber-se dosificar, forma bastant part del secret, que el trobem bastant perfecte. Perfecte no crec que ho sigui, afortunadament, per ell, perquè seria terrible, però crec que és un home que té unes actituds davant la vida, la professió, en general, molt elegants, per exemple. No em refereixo a l'elegància vestint, em refereixo que és un tio molt ben educat. És un tio que, per exemple, exerceix la catalanitat de la manera que a mi m'agrada que una persona pública l'exerceixi, que és sense forçar, amb molta naturalitat, però sense renunciar a res. És un tio que em sembla que hi toca molt. És un tio que es dedica al futbol i, en canvi, és capaç de parlar de moltes altres coses, d'exercir un lideratge en determinats temes. Per tant, va fer una referència. Té molt. M'agrada perquè tot el que ha dit coincideix amb mi. Sí. I també toco al futbol. No, jo crec que aquí tenim una representació perquè dels quatre no en fem un. Perfecte. Però els quatre d'aquí no podríem fer res. Comencem a buscar característiques de cadascun i les assumim. Entre els quatre, jo crec que sí. Si sumem, segur que arribem lluny. Sumant. La camisa del Corbacho. A mi el Guardiola m'agrada. El Guardiola m'agrada i m'agrada molt com representa l'home català. Jo crec que té totes les virtuts com a prototip d'home català. Molt bé. Això és l'opinió de les dones. Anem a l'algo més, però no em reserve, que la taula és llarga. Anem a l'opinió dels homes de la taula. Comença, Pere Mas. Però havien de parlar de Guardiola? No sé, tu... No, sí, home, és un home bastant perfecte, el que passa és que cansa una mica. Mira, estimada senyora Sust. Què? El senyor Xavier Coral i un servidor hem parlat amb en Guardiola. És veritat o no? És cert. Durant 7 minuts de rellotge. Molt bé, i en 7 minuts ja has vist que era l'home perfecte? Sí, és un tio irònic. Sí, en 7 minuts ja ho has vist, no? No, però diguéssim, la impressió pública que en teníem... És que es dosifica, Guardiola es dosifica. Es dosifica. I va dir, amb aquest tio no us aguanto més de 7 minuts. Perquè és un líder tímid, és el que té el Guardiola. Jo no crec que sigui tan tímid. Té aquesta timidesa que això provoca... Però amb les seves accions... El que té és que és un tio intel·ligent. I que s'ha de fer una bona administració de la intel·ligència que té en diferents àmbits. Ja sigui a l'hora de definir una estratègia en un camp de futbol, a l'hora de veure com s'adreça als mitjans de comunicació i com es toreja... Però no és proper. Home, jo diria que sí que és proper. No, si no dona entrevistes i aquí t'ho concedeix una conversa de 7 minuts... Però què vols dir? Tenen més entrevistes que les rodes de premsa que fa diari. És perquè ens ho hem trobat. És un tio inaccessible. Llavors una persona perfecta ha de ser propera, ha de ser accessible. És un tio distant i fred. Perquè és intel·ligent. Un moment. És que no el coneixo gaire, Guardiola, però té bona pinta. Escolta, superem Pep Guardiola. Vinga, quines característiques hauria de tenir un home perfecte? Que diguin elles, perquè clar, no ho sabem. Perquè nosaltres en tenim una, però segur que en tenen moltes. Cada
una hem triat un home, no? que defineix sí. l'home perfecte. Fem-ho a través dels vostres... Sí, però nosaltres hem triat l'home que representa Catalunya. Exacte. O sigui, l'home català. Si no, que heu triat, comencem malament. Què heu triat? Un home que ens agrada que representi el nostre país. Exacte. Sí, però això no és el català perfecte. Jo no vaig tan lluny, no. És el representant de Catalunya. Una. Jo no vaig tan lluny, jo he triat l'home català perfecte segons el prototip que jo tinc de l'home català perfecte. No vol dir que sigui el teu home perfecte. Avui, a més, tenim públic de Terrassa. Qui és? Aquí teniu, allà, en Terrassa, el milloret que teniu, quin és? Qui és? El Xavi Hernández, no? El Xavi Hernández. Tu ets de Terrassa, també. Jo soc de Terrassa, clar, ara m'estava fent il·lusions, ja. Vaja. També. Xavi Hernández. A tu et falta una cosa que per a mi... És important. És important, però també et diré que jo també n'he tingut de nòvios calvos. Jo no en tinc. Ah, parlaves de pèl. Jo no en tinc perquè està de moda, perquè està de moda, si no en tindria. Xavi Hernández. Ja m'han contestat per aquí, és de Terrassa, que és de lo milloret que teniu per ahir, no? Perquè, mira, té moltes virtuts. A part que té 30 anys, que és la millor edat. Però un home, 30 anys... Ah, sí? 30 anys és la millor. Bueno, jo ja vaig tirar, Però un home... Marxem. No juga enmig del camp, no? Que això ja diu molt d'una persona. Per tant, és un home equilibrat, és un home generós, auster, discret, tinc tantes virtuts aquí, constant, senzill, agraït, és un home que parla bé i clar, directe, té sentit de l'humor, el treu poc, però el treu, no? Que de vegades està bé que tinga bon humor, més que sentir de l'humor, que tingui bon humor, sempre està de bon rotllo, o això sembla, és bon company, és bon amic, i segurament serà bona parella, fins i tot, perquè està envoltat de dones com és la seva àvia, la seva mare, la seva germana, i sempre presumeix d'això, no? I això el fa millor persona. Molt bé. Per tant, ja tenim unes quantes característiques de com ha de ser... No has dit si era guapo o... Bueno, és que aquí ve la pega, a mi, personalment. Aquí ve la pega de Xavi Hernández. No la pega, perquè és molt guapo. Ho ha dit Carolina. És molt moníssim i té 30 anys que ho ha dit, que està en el vigor de la vida, no? I això ja... Ai, però Però jo... Clar, aquestes característiques també les té, per exemple, per a mi, Pep Guardiola, que a més és guapo. I també té vigorositat. Té 40 anys, ja pot ser 40. 40. Potser per ser perfecte no cal ser guapo. Bueno, si és guapo, millor, però és que el Xavi no està malament. Sílvia Soler, quin és el teu català perfecte? El meu català perfecte és en Lluís Llach. Té més de 30 anys. Són uns altres valors. Efectivament. Jo em vaig enamorar d'en Llach molt joveneta. Al cap d'un temps vaig descobrir que no teníem res a fer per diverses raons. Però continuo pensant que és, com dèiem amb l'Imma, un home que si jo digués, a veure, quin català va pel món representant bé el país i tal, a mi en Llach m'ho sembla. Per què? Perquè l'admiro com a creador, és a dir, com a músic, trobo que ha fet el que ell ha volgut i ho ha fet molt bé. Ha tingut èxit i l'ha sabut assimilar. Té una trajectòria honesta, compromesa amb el país, amb la societat, amb la llengua, etcètera, etcètera. I crec que és un home que ara, potser els més joves no se'n fan a la idea, però durant un temps va ser un símbol del país molt potent. I això, en certa manera, el podia haver fet trontollar i, no sé, i perdre el cap. I trobo que l'ha mantingut molt clar, que s'ha sabut retirar quan era el moment i de la manera que ell ha volgut. A més, ara fa el que vol, que és anar al Senegal a fer una feina que l'explica el diari Ara, per cert, si el voleu seguir. A mi em sembla que és un tio que té moltes virtuts i que és molt llest, que té aquesta sorna... I a sobre és empordanès, que és el que faltava per rematar. I la pregunta que feia el Xavi, i és guapo? A mi em semblava molt guapo quan era jove. Ara la veritat és que... Sí, molt guapo, molt guapo. Imma Sus. Jo, mira, m'he liat una mica amb el tema aquest de la perfecció, el catalanisme, la perfecció, però t'he de dir que d'entrada no m'agrada la gent perfecta, m'agrada la gent imperfecta, m'agrada la gent amb problemes, m'agrada la gent rara, la gent friqui. Aquí estem. A partir d'aquí he triat un home que no és ni jove ni guapo. I és molt intel·ligent i m'agrada, que és l'Eduard Ponset. Penso que és un friqui. Ja ho has dit, que és molt diferent. La gent riu, que diu. És un tio molt divertit. No riu del Ponset al públic, riu de tu, eh? Tu triant el Ponset. És veritat, a mi m'agrada. És un tio que m'agrada que sigui català. Està molt bé. M'agrada molt els seus programes, m'agrada com comunica, és un tio molt intel·ligent. És friqui, és un tio raro, sempre arriba tard, té teories de la vida estranyes, no sé. Avui estem fent l'home perfecte, hi haurà el dia que fem la dona perfecta. Jo no sé si els nostres companys masculins en aquesta taula, quan triïn la dona perfecta, triaran aquest tipus de... Perdona, eh? No ho sé, no ho sé. Perdona, però, Coral,
és el més intel·ligent dels tres que hem dit. No, però m'interessa molt la idea que jo deixo. No, Hem conegut la vostra idea d'home perfecte i l'hem personalitzat amb gent coneguda. A veure, els nostres homes, quins consideren que seria un exemple d'home perfecte? José Corbacho. Jo ja m'he perdut, perquè he portat uns exemples, però són superiors als de les dones, que crec que es miren millor els homes. Aleshores, jo havia triat, ho dic perquè... Espera, vols que t'ajudi una mica? Anem a veure un reportatge que ha fet el Miqui. Ah, sí? Ha sortit al carrer i ha preguntat a les dones qui els sembla que és... Com els sembla que ha de ser el català perfecte. Vinga. I és això el que m'han dit. Ai, sí. Estic buscant com ha de ser l'home català perfecte. Oh, ah. El meu gust és de senyora, gran. Ja llavors... està bé. No sé, per mi m'és igual que siguin com que m'obrin la porta o que em retirin la cadira. Complicado. La perfecció no existe. De caràcter, com ha de ser aquest home català ideal? Com tots els catalans crec que som. Integro. Integro. Franc, serio, culte. Dolç, simpàtic, ha de fer riure. Divertit, assenyat, que per això és bon català. Una persona molt normal, diria jo. A nivell de físic, color de cabells... Negro. Més aviat tirant a morenos. Fosc. Fosc. Cabells llargs, morenos. Que tingui cabells millor. El Pep no en té, però bueno, ja en tenia. Alçada? Más grande de mi. Més aviat alts. Alts. Que sigui alt, però tampoc massa, perquè jo no sóc tampoc massa alta. Grassonets, esquifits... No importa. Mentre sigui massa alt, no? Home, si pots ser atlètic, millor, també. Tampoc catxes, no. No, ni grossos ni prims. Vosaltres sou prims, perquè sou joves, però dintre de l'edat, pues sí que guardi una línia primeta. Bé, quin català escolliries per anar a fer una copa, per exemple? Amb Òscar Dalmau. Bé. Amb el Buenafuente, per exemple. Ramon Pellicer, sí. Ramon Pellicer, Josep Cuní. Quin creus que és l'home català perfecte? El Pep Guardiola. Home, el Pep Guardiola està bé. Xavi Coral. Aquesta l'està esperant avui. Cognom. Molt bé, perfecte. Segur que el Miqui és per bé. Segur que el Miqui és per bé. Home, perfecte. La va induir. Ets bastant fet. A veure, coses que hem sentit. Íntegre, franc, assenyat, culte, divertit, moreno, alt, atlètic, prim. Moreno. Exemples. Han dit Òscar Dalmau, Buenafuente, Pellicer, Cuní, Guardiola... Xavi Coral. Sí, ho han dit, eh? Xavi Coral és moreno de pell. Però ningú ha parlat de lo important, eh? Què és lo important? Del centímetre. O sigui, de l'alçada. A veure. Què t'agrada? Alt, baix, no? Home, han dit més aviat alt, eh? I alt i baix. Doncs de centímetres de... No? Que és important, també. De quins centímetres està parlant? De la mitjana, no? Que són 18, 20... Quina mitjana? Estem parlant de Catalunya, no de València, eh? Potser... A València hi ha una altra mitjana. A veure, Carolina Ferrer, què ens vols dir? A veure, exacte. Que és molt important, també, perquè un català... No, un home català... sigui perfecte, el català importa, anava a dir, el tamany importa. Si llavors, l'abans que deia abans era per dissimular. Jo quan he dit vigorositat en Xavi Hernández, em penso que ha d'estar ben dotat. Però escolta, què dius, per les passades que li fa l'Alves? Aquest tio carrega a la dreta. Això si ho estiguéssim fent al revés. Si diguéssim una tia amb els pits grossos, què passa? Què passa? Pues m'encantaria perquè em sentiria l'ús. Us estaríeu queixant totes. A veure... No, home, no. És normal. Tens alguna idea que representi aquest home que estàs dient? Bueno, mira, ara em ve el cap. És català, és de Mataró i és un català universal. El Nacho Vidal. Mira, Nacho Vidal, català. Tenim una imatge del Nacho Vidal, perquè... No! Però no l'ensenyo. És lluny, cara, no l'ensenyo, per favor.
És horrorós. Això és una opinió, és una opinió de la Carolina que no comparteixen la Sílvia d'ahir. No, ella per les perles i parlant de la Sílvia. A veure, jo m'havia... Mira, ho dic avui perquè com a mare no em pot veure des de València, pobre. M'agradaria saber l'opinió de com seria l'home català perfecte segons els nois. Estem en vaga de paraula, eh? Espera, Mas, comença tu. Quin és el teu? No hi ha cap problema per respondre aquesta pregunta, senyor Xavier. Descartat tu pel reportatge del Miqui. Gràcies. Descartat el Josep Cuní, per motius que no puc explicar. Em quedaré amb un periodista, també. Una persona que ha sigut el primer convidat d'aquest programa, justament, que ha tingut la virtut de ser el primer convidat d'aquest programa. Estic referint-me, potser estic influït per la feina que fem, que és la feina de periodista. Aquesta ha estat parlant aquí de pitos, tranquil·lament. Però nosaltres som tios, hem de delgar. És evident, és l'excompany d'aquesta santa casa, Carles Francino. Carles Francino. Diré per què. Sí, bastant. Primer motiu, perquè quan dius el seu nom, causa aquest efecte en les dones. El que acaba de provocar. Segona, perquè és com el Guardiola de perfecte, però amb algunes imperfeccions, cosa que el fa molt més semblant a nosaltres, molt més humans. És un tio treballador, és un tio competent, és un tio que té uns ideals, poden agradar o no, però és conseqüent. És un tio que els té ben posats. Una cosa important. És un tio físicament atractiu, diguem-ho clar. Que, a més, fa esport i tota aquesta cosa que ens cansa molt. Però jo no estic dient pel meu gust, estic dient com una mena de valoració global. La prova que té raó és que les tres estem d'acord. Per primera vegada estem d'acord. Un aplaudiment pel Carles Francino, que és un gran amic d'aquest programa. I des d'aquí, perquè sabem que tant en tant ens veu, el Carles, des de Madrid, li donem un record molt gran i una abraçada. Carles, Tian, ara... Prepari-se. Tian, vinga. Tu pots millorar. Jaume primer. Alerta. Hola. Jaume primer, el conqueridor. El conqueridor. Per dos... Aquí el tenim. Per dos motius... No sé per què riuen. Per dos motius molt clars. Perquè tant professionalment com personalment... Perdó, torno a començar. Personalment. Perquè tant professionalment com personalment va tenir una vida perfecta. Per exemple, professionalment aquest home què havia de fer? Conquerir. La seva feina era conquerir. Doncs va conquerir Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera, el regne de València, em sap greu, de Carolina, i el regne moro de Múrcia, i a més a més, era generós perquè Múrcia ho va donar als castellans. M'hem fet Jaume! Al llarg de la seva vida. Atenció a l'ambició professional que tenia. I quan a l'ambició personal, també en tenia. Va tenir 3 dones i 6 amants documentades. Això és un mèrit, eh? Sí. Això és un mèrit, però explico això... Això és un mèrit, sobretot, si el tamany n'importa. Compte. Però el mèrit, sobretot, no és tenir només 3 dones i 6 amants documentades, sinó que totes les dones, un cop van haver passat pels seus braços, van voler continuar sent amigues seves. Per què? I això és un mèrit molt gran. I això és un mèrit molt gran, perquè no acostuma a passar sempre. Què has dinat, Carolina, avui? Espàrrecs, espàrrecs. Molt bé, Jaume primer, Carles Francino, José Corbacho... Escolta'm, jo tenia una sèrie de noms i una sèrie de fotos, però ho he canviat tot, perquè penso que el poble català és un poble patidor i que celebra les derrotes, i per tant... El català perfecte per mi és una persona nascuda a Badalona i que engloba tots els efectes dels catalans, que és Jorge Javier Vázquez. I ja està, perquè no hi ha foto perquè m'ho he pensat ara. Perquè ja no sé si dir el Piqué o el Serrat, tot això s'ha superat. Jorge Javier Vázquez és el Darth Vader dels catalans. Molt bé. El cantofós de Catalunya. Jo no sé si els nostres espectadors han aconseguit fer-se una idea de com creiem en aquesta taula que ha de ser l'home perfecte. En qualsevol cas hem dit moltes qualitats i doncs... Hi ha algun defecte? Una barreja de tot això que hem dit seria l'home perfecte. Sí. La setmana que ve, si no l'altra... Farem la dona perfecta. Ara. Shakira. Deixeu-me escoltar una música, perquè estem parlant de l'home perfecte, i va molt bé aquesta cançó. Es diu Perfect, és una cançó de l'Aretha Franklin, i ens lliga molt bé amb el final d'aquesta taula i amb el que farem després de la pausa, que serà parlar de la música negra. Salten en un festival important de música negra, i després repassarem els grans èxits com aquest, Perfect, Aretha Franklin. No us n'adonareu, tornem-nos aquí. Woo!